Comencem. Però hem començat? Sí, comencem. Converses entre amigues. Les converses que sempre tens, ara, en un podcast de Marta Aiza, Marina Barcel i Elia Calvo. Hola! Bona tarda, bon dia o el que sigui. Depèn de l'hora que estigueu escoltant això. Hem tornat. Ho sentim, però hem tornat. Ho sentim molt. molestar-vos. Bueno, què tal? Com estem? Què fem? Com la vida? Molt bé, la veritat. Jo estic bé. Una mica estressada, agobiada, que no puc ni pensar en la meva vida. Estic bé. Bueno, però és que tot això, en plan, són èpoques, també et dic. Ja. Bueno, a veure, I- estic contenta que m'ha sortit una nova feina. Claro. Però clar, Clar. Això Us sent juro- autònoma sempre és bo. clar, consell, no sigueu autònoms i autònomes, però en plan, sí, estic feliç perquè tinc una nova feina, però us juro que porto 2 dies treballant de matí a nit. O sigui, ahir anava a berenar, no vas berenar i eren les 9:30 de la nit i mi mare, no sopes ja? I jo, què de sopar? Se m'havia oblidat. No m'havia oblidat. Ja. Jo, bé. jo no, o sigui, jo només tinc una feina, però faig 10.000 coses que no me Sí. paguen. També és una altra. Llavors, que jo pago per aquestes coses. Llavors, no sé, la vida és complicada. Cada No, una no, cosa. però jo bé, jo he anat a la pelo, veus, m'he gastat 30 euros menys. Mira. Ja. Bueno, bueno. els diners volen. Sí. Lo que hi ha. Sí. Però bueno, sempre que siguin invertits per alguna cosa. De fet, avui he anat a tornar uns pantalons que sincerament no me'ls anava a posar i prefereixo els 19,99. Oh, clar. que tenim-los allà a l'armari. Sí. Exacte, és que tinc masses coses i al final... Ja, a mi també em passa. Torno coses que m'han costat 2 euros, però és que és en plan, és que no és pels 2 euros, és perquè no ho vull a Ja. l'armari, saps? En Clar, plan, És que et sents fatal, és en plan, tio, Clar. què faig amb això? I tot el d'abans, que ara no... A veure, no pots tornar perquè ni existeix, que ho Ja. poso a la pop i Sí, no a m'ho mi compren. tampoc. Podem Busca entrar el al meu Vinted. Wallapop. Ah, no, Wallapop no, Vinted, He desistit jo, de tot això ja. Jo- Jo ho dono. A veure, sí, jo a vaig la guanyar, gent. jo vaig Això és el que guanyar faré. 22 euros. Però és que jo igual Vinted i el Wallapop, o sigui, amb tot el rotllo de parlar de cada... o d'enviar no sé què, prefereixo donar-ho i ja està. Ja. No, però jo, El mira, Vinted va vaig bé. quedar amb una noia que em va fer un plantón un dia. Hòstia. No, molt fort. Jo el Em va fer Wallapop plantón, no, o sigui, quan quedava un minut em diu perdona, hoy no podré venir. I jo, Però la tia aquesta... literal, sort que... Què li passa? No, però sort que jo havia de fer algunes coses pel centre de Granollers i bueno, Clar, al final no passa res, però si arribo a anar expressament només per ella La mato. i després a la segona ja va vindre i tal. Ah, bueno. Però ja Era veritat, llavors, que... Sí, i els altres els he enviat. O sigui, me n'han enviat una samarreta a França. És que a mi I em fa unes, mandra fer unes, aquestes malles, coses. unes malles de 2 euros també a França. Jo no sé què els hi passa als francesos Ja, sí, amb el meu. compren un muntó a França, Sí. Sí, és veritat. Però la meva era com un gatet, no? És una cosa de com típics dibuixos coreans o no sé què, que Sí. estan de moda ara, però jo tenia un pijama, la samarreta d'un pijama que era així. I la volia. Pues I tinc unes calces també d'aquest, que no me les he posat mai, i mi mare, posa-les al Vinted, i jo, mama, és que això, no sé, per molt que no me les hagi posat mai, em fa una mica de... Ja, però Les la gent franceses, compra sí. coses molt rares, Tu poses a 50 cèntims i te les compren. Jo és que... Ja, pues que no vull posar-ho 50 cèntims, Ja, perquè vull per això guanyar t'has un quedat. poco más. Ja. Sí, no, jo amb el Vinted he guanyat bastants diners, en plan... 100 no, però quasi, jo crec. Què Però perquè he dius? anat venent... És que he venut bé. coses per 20 i pico o així. Perquè, Clar, clar, jo les de 20 no les veig. com que treballant ens Ai, donen roba, Haig de treure unes sabates que li vaig regalar a una amiga meva. Les haig de treure. pues sí, les hauries de treure. Bueno, si no, si te les compres no cancel·les. Però sí. Però bueno, i jo la setmana bé. Què tal? Ja està. És que la bé. meva setmana és molt monòtona, en plan. Ja. Treballo, veig al gimnàs i ja està. Avui m'aniré a fer un massatge i ja està. Bueno, mira, és això que és és l'única important. novetat que... Jo massatge no, jo birres. Les Clar, necessito. bueno, està bé també. Sí, bueno. Fins al punt. També Jo- desestressen. Jo vaig al a fer punt. classe de ball. També està molt bé. Sí. Sí. Cadascuna amb la... Claro. Sí, bueno, el que passa que... Ja. Jo començo l'any dient aquest any no faré tantes coses i tindré temps per mi. I arribo a juny amb 20 coses, saps, Ja, de la ostres. setmana. Així no t'avorreixes. Quan menys coses fas, més A cansada veure, estàs, bueno, però... Ja, bueno, cansada d'avorriment. És diferent. Sí, no ho sé. I a mi el que em passa és això, que jo deia, va, aquest 2023 serà chill perquè tindré una rutina super... No, És el veus? pitjor any, no. O sigui, pitjor any. És el millor professionalment perquè estic fent moltes coses, moltes empreses, però és en plan, tia, no m'ho esperava. O sigui, és com la meva ment i, bueno, va relacionat amb el tema que parlem avui realment perquè és sobre la salut mental.
i parlarem de les coses que hem començat a fer o hem acabat, o sigui, hem deixat de fer, perdó, per salut mental, i això és el que volem parlar avui. Sí. I bueno, Sí. I que no parlarem res de salut mental específic, perquè tampoc sabem molt, no però... som ni som psicòlogs, psicòlegs, no sé parlar, tio. O sigui, anem a parlar de la nostra experiència i de coses que a nosaltres ens ha passat, i si algú està en la mateixa situació i creu que el que hem fet nosaltres el pot ajudar, pues, endavant, sí. encantades, perquè parlo tota l'estona en masculí, quina ràbia m'estic donant. No sé quins guions t'estan donant tu. Per cert, el costum. no, fa una setmana no, dimarts, és que... Fa 3 dies. Sí, fa 3 dies va venir la Candela Penya a la Nancy a fer una xerrada i m'encantava perquè parlava tota l'estona en femení. Tota l'estona. I és una cosa que vull... interioritzar. Sí, que moltes vegades ho faig, però jo soc més de fer masculí i femení. No, Jo pues femení ara masculí. només vull femení. Jo femení masculí, perquè Clar, jo també a mi intento. el llenguatge aquest inclusiu m'agrada, però també tinc un punt crític, ara no parlarem tampoc d'això. No, ja. Ens dona per un altre podcast. No, però que vull dir ja. que jo sempre intento dir masculí i femení, Ja, però jo al revés. vull intentar que no em passi que sempre dic masculí un 80%, sinó que intenti ser més femení que masculí, perquè al final estic parlant jo que soc una dona, no per res més, Ja, és veritat. I molts cops parles de les persones, que és... Que són... En plan, quan dius amb tu mateix, i és amb tu mateix, saps? Ja, que al final sí. surt sol, però bueno. Sí, bueno. Vols començar Doncs tu a això. parlar sobre alguna cosa que hagis fet? O Qui és tu? Jo? Sí. Vale, jo, aviam, és una cosa, de fet, que... O sigui, les dues coses que diré són coses que estic encara intentant fer. Vale, bueno, és interessant. La primera és acceptar que sóc molt sensible i que les coses m'afecten més que la resta de les persones, perquè això és una cosa que em costa molt, perquè sempre és com, clar, jo què sé, passa alguna cosa i jo de cop estic super hiper mega trista i la gent és en plan, tia, perquè és una tonteria, no t'estàs adonant que no... Saps? I clar, aleshores jo m'enfadava a mi mateixa, que és el que estic intentant canviar, perquè em començava a dir, Marina, no has d'estar malament per això, és una tonteria, no has d'estar malament, no has d'estar malament. I clar, aleshores el que acabava fent era entrar en un debat intern, saps? Clar. I aleshores acabava estant malament per culpa meva, perquè jo m'estava matxacant. I al final va ser com, mira, ja està, ets molt sensible, les coses t'afecten, doncs quan una cosa t'afecti, deixa que surti l'emoció que hagi de sortir. Si estàs trista, doncs posa't a fer alguna cosa per distreure't i se't passarà abans la tristesa que no el que t'estàs dient tota l'estona. Sí, perquè estàs en bucle amb Clar. tu mateixa de dir per què estic així, Clar, per què sí. sóc així, la gent no m'entén, i és com... Exacte. Estàs I que no- triplicant sí. el temps de la tristesa, saps? I que no t'estàs donant els permisos que la teva ment o el teu cos o el que Necessita. siguin està necessitant en aquell moment. Llavors, en plan, jo sempre defenso molt de que si t'has de cabrejar un muntó, pues, Cabregis, cabreja't un muntó, perquè si ho allargues és pitjor. Sí. Llavors, si has de plorar, plora. I si has estat 3 dies plorant, pues, És el que sí. estàs 3 dies plorant, però no ho bloquegis perquè després serà pitjor. Sí, Exacte. totalment. Llavors, evidentment, no desitjo a ningú que estigui 3 dies plorant, Ja, saps? bueno, però a vegades va Però bé. sí, no, i a vegades plores un rato de riure, un rato Sí, de... sí. perquè estàs tan al límit que no pots, llavors. Ja. És superimportant que cada persona es doni els permisos que Sí. ell Totalment. o ella necessita en aquell moment. Sí, Llavors, en plan, està molt bé, saps? I... però costa, No, òbviament. Costa molt, però sí. Costa molt, sí. I a més, quan penses que l'altra persona no t'entenen o són diferents de Clar. tu. Però bueno, si no, en plan, la gent que t'envolta ja ho sap. Sí. Vull dir... Vull dir que ja està. Sí, sí. Té. Jo no tinc No res tinc cap? apuntat. Vale. No, que vull dir Però que... saps no, alguna? Sí, però digues vale. tu primer. No, la meva és llarga. Ah, bueno. La meva és molt llarga. Quina era? És que no ens en recordem de les És que jo Som un faig un desastre. incís. No, faig un incís. Estic a classe d'interpretació amb molts textos i amb coses externes que m'haig d'aprendre de memòria. Llavors, la memòria a curt plaç no m'està funcionant. Només em funciona la d'aprendre'm els textos, els diàlegs i els monòlegs i ja està. Comprensible. Però sí, ja me'n recordo. Per tant, veus que bé ha anat? Veus? Jo, a tema de salut mental, no és una cosa que hagi... O sigui, sí que he deixat de fer, però m'he atrevit a dir-ho. És a dir, jo abans quan era més jove, que tampoc és
que sigui molt Ja, gran, però quan diem això. quan tenia com... Són adultes. No, quan als 16 i tal, sortia més a les discoteques, bueno, més no, perquè jo era esportista del rendiment, llavors quan sortia era perquè era Halloween, Carnaval o el que sigui, llavors sempre hi anava perquè volia. Llavors va haver-hi un moment que, just abans de la pandèmia, que jo sortia però a mi no m'agradava, perquè em va començar... Bueno, mai m'han agradat els llocs amb moltíssima gent. Tipo, jo no vaig a manifestacions perquè m'agobien molt, i si hi vaig haig d'estar molt apartada, concerts així multitudinaris també, perquè m'agobia estar al mig i que passi alguna cosa i jo no pugui sortir, o sigui, m'entra angoixa. Llavors, doncs sempre ho intento evitar. I a les discoteques el que passa és que quan és un dia molt clau hi va moltíssima gent. Sí, quina gobi. I jo m'agobio moltíssim i a part, tampoc és... Jo no sóc una persona que m'encanti sortir de festa, perquè jo no bec, si bec és una copa perquè l'he pagada, bàsicament, perquè si no, no beuria, i la segona consumició me la guardo per una aigua a final de nit que després tothom me la demana. I això, llavors, el que vaig fer és aprendre a dir que no, perquè, Èlia, sortim de festa. No, perquè és que no vull, i quan hi anava sense voler-ho, després realment estava mirant el rellotge tota l'estona, i no és perquè no m'agradés la companyia, no és perquè no m'agradés la música, sinó perquè simplement no volia. Ja. Llavors, clar, no estava disfrutant del tot, em sentia que jo estava per estar, llavors en algun moment potser les meves amigues em deien, tia, estàs bé, et passa alguna cosa? No passava res, simplement que preferia estar a casa dormint o jo què sé, mirant una pel·li o el que sigui. Llavors, realment ho vaig o sigui, vaig aprendre a dir que no a sortir i quan jo no volia, i de fet, vull dir, les meves amigues, per exemple, un Sant Joan van anar a casa d'uns, tal, no sé què, una festa, tal, s'ho van passar superbé, però jo també m'ho vaig passar molt bé fent marató de Marvel amb el meu germà. Llavors és com que he après a dir que no per al meu benestar, perquè al final, el dia següent, tot el matí, el perdia. Perquè me'l passava dormint, perquè a mi m'encanta dormir, i si no dormo les meves hores, les haig de recuperar per algun lloc, que per cert avui n'he dormit 4. Llavors, doncs això, com... Bueno, el que he dit, que... He après a dir que no per... Sí, jo sé que tu mantens força amb això. Sí, jo t'entenc totalment. Però que vull dir que tampoc m'he sentit pressionada mai, de que em diguessin... Però si no... Vull dir, a mi si jo no volia, doncs no anava. I ningú m'ha dit... Ni m'apretaven les meves amigues, ni molt menys, per dir-me va, venga. Ja saben que jo no estic a gust, i si hi vaig és perquè realment vull. I al final tampoc, per exemple, quan fem algun plan així, no em comprometo fins a últim moment, perquè si a últim moment em canvia el xip, no vull que després, en plan, tipus, bueno, és que t'has compromès, tal, no sé què, o ja has pagat, o que sigui, bueno, jo fins a última hora no us dic i ja està. Ara, almenys els teus amics t'entenen, perquè jo vaig fer una temporada fa bastant que, per exemple, jo sí que soc de sortir, però no molt. I em recordo que quan tinc temporades, no soc una persona que surto, però tinc moltes temporades que potser estic 6 mesos sense sortir. Ara fa bastant que no surto. Sí. I me'n recordo jo sortit l'altre dia. De dir... Clar, és això, hi ha temporades de dir que no, i era en plan, és que potser et diuen comentaris de ets una avorrida o no sé. A veure, saps? Jo també m'ho he menjat, això, en algun moment. Però clar, és una putada, o sigui, però cadascú és com és, i cadascú inverteix el temps... Et fan sentir malament. I clar, doncs, el consell és això, dir que no, quan et sentis que no vols fer alguna cosa, i punto. I que la gent que digui el que vulgui. Sí, que ningú, vull dir que no us sentiu pressionats socialment, perquè cadascú és com és i ha de defensar la seva personalitat a tope. O sigui, si tu ets així, evidentment, sempre que tinguis coses a treballar i a millorar, vale, però si tu ets d'una forma, vull dir, no ens ha d'agradar a tots tot, hem de pensar diferent, podem tindre opinions que no estiguin d'acord amb l'altra gent, vull dir, és que no passa res. I que al final és això, o sigui, si has d'anar i no passar-t'ho bé, al final estaràs con cara de culo, que és el que a mi van a dir les meves amigues, i és en plan, clar, i és com, saps? I al final ho accepten. Com vaig venir a la festa, ja sé que tu passes molt bé, ho vas dir, carinyo, gràcies. Qui vulgui sortir amb mi. Sempre que surto amb ella... Potser no se'n recorda, no és broma, no torno amb la frase de sempre. En plan,
quan surto amb ella sí que és veritat que al principi està com enxitxada i s'ho passa bé amb mi, però Ja, i després una hora ja- que està a la discoteca té una cara de Clar, cul, pobreta, que dius, bueno, vols mira, anar, no? això també. Clar, a vegades no marxem fins que marxem totes. Uf, això fa molta mandra. Ja. Llavors, clar, jo quan per exemple, amb altres grups que no són les meves amigues, perquè al final, pues, si vivim aquí, pues, anem juntes, Ja. i a més jo no tinc És cotxe, fàcil. i em porta sempre la meva querida amiga Mariona, gràcies, I love you. Doncs quan he sortit amb altres grups d'amics, o directament li he dit, mama, em pots venir a buscar a aquesta hora, perquè sé que a aquesta hora ja no podré més, o si és a Mataró, pues he anat a conduir jo, i així, per exemple, al final no vull sortir, pues agafo el cotxe i me'n vaig. Ja. Així no depèn de ningú. He d'aprendre. Ja. Jo depenc molt perquè tampoc tinc cotxe i tal, però haver d'aprendre... Uf, Ja. és molt dur perquè vols marxar i dius, no es volen pillar, fiats, aquí Ja. 3 hores, en plan, què faig? Són 3 hores, Ja. saps? És que a mi per això també m'agrada sortir amb tu, perquè jo sé que si a tu et dic vull marxar, em diràs, vale, Home, clar, saps? què t'he de dir? Però Clar, hi ha però gent no, que hi ha gent que no. no Clar. perquè hi ha gent que, Ja és- li agrada molt la cançó que estan posant i no O vol no, marxar. o no, sigui, tia, que si sí, només saps? són les 3. Clar, Si és en m'estic plan- morint des de fa hores. Sí. I tu dic ara... Mi espalda se ha quedado ya recta. Vale, Sí. la meva és bastant llarga, vale? Però bueno, és No passa res, bastant, és el teu És podcast. un consell bastant... Ja, és veritat. A vegades se m'oblida. Vale, a veure, jo a l'ESO, el que m'ha passat és que em vaig allunyar molt d'un grup d'amigues, crec que tu ho saps tot bastant, en plan, el grup d'amigues típic que tenia, i era el típic grup d'amigues bastant tòxic, el típic que volen anar per davant teu, que critiquen a tothom, que també es critiquen entre elles, i me'n recordo que passava fatal, perquè és el que has dit tu, o sigui, no podia ser com jo era, o sigui, era impossible, perquè qualsevol Aquesta sensació és cosa que horrible. sortia de la seva bombolla mental de merda, perquè era una, o sigui, ho sento molt, però una bombolla mental de merda, era com que et criticaven i et feien el buit que flipes. Total, un exemple, val? És que és molt fort. O sigui, un dia al pati un del grup va agafar la sabata d'un altre, la va agafar la sabata, o sigui, és com si a tu te l'escordo i l'agafo, i la va lligar a les reixes del pati, però el més amunt possible perquè ella no la pogués agafar. I va marxar i la va deixar sola, Ah, molt bé, sense, o sigui, no podia estar descalça. molt bé. I a més, me'n recordo que vam pujar i m'ho van explicar super... I dic, què feu? I vaig baixar, li vaig Vaig donar estar tal, i vaig fatal. estar parlant amb ella un rato, i jo allà ja vaig dir, això no va amb mi, o sigui, què és Clar, això, no, saps? sí. No, una cosa pitjor, o sigui, això és molt fort. O sigui, un dia, vale, és que, gràcies Joan, que és un profe que m'ajuda molt, però un dia em va dir que, en plan, m'obria els ulls i em va dir, què fas tu amb aquesta gent, saps? En plan, perquè a mi m'estaven donant atacs d'ansietat, o sigui, l'ansietat em va començar allà perquè jo no... Clar. Em tractaven fatal. Ja. A tothom, però jo em sentia molt malament. I el Joan em va dir, vale, fem una cosa, és que és molt fort això. Un professor em va dir, jo ara aniré a dir-los a les teves amigues, que estaven a baix al pati, que si no recullen la seva merda, et tocarà a tu a fer-ho. Vale? O sigui, en plan, Vale, sí. sí? I si no... I va dir, sí, i clar, els hi va dir, vale, si no recolliu la vostra merda, que sempre la deixeu per aquí, que sapigueu que la Marta Aiza baixarà i ho farà. Per què? Perquè ell volia que jo veiés que no ho anava a fer. Ja. Exacte. Que els hi I no ho van surt fer. bé. Els hi O sigui, sabia- literalment van veure com jo baixava les escales i jo estava recollint la seva puta merda allà i el meu profe em va obligar a fer-ho, Però perquè jo, mentre Perquè- recollia la merda, deia, vale, Vaya merda, amigues. vaya puta merda de gent amb la que estic. I des d'aquell punt vaig marxar, va ser complicat, però molt cliché el que diré, però mejor sola que mal acompanyada, no tenia ningú més, literalment, ningú més, i vaig decidir marxar d'allà i va ser horrible perquè van en contra meva, òbviament, perquè si vas en contra d'aquest tipus de gent aniran en contra meva, però després vaig conèixer els meus amics que ara ja són amics de tota, des d'aquell moment, Sí. però va ser superdur, però és el que tu has dit abans, en plan, allunyar-se de gent que, o sigui, no et deixa ser tu mateixa, o no tens la teva personalitat amb elles, o que et fan el buit, o que tracten fatal a la gent i no van amb tu, fora. No, Perquè al final, o sigui, començaràs a ser tu mateixa i a conèixer-te. Sí, i que si i continues poder estar bé. i que si continues amb aquest tipus de gent, l'únic que estàs fent és t'encanta tu mateixa i després això et crearà molts issues que hauràs de treballar i et costarà molt. Sí. O sigui, en plan, quan se't mengen la personalitat, que a mi, entre cometes, m'ha passat Sí. en el rendiment, És molt dur. costa moltíssim, O sigui, a mi em va- I jo encara ho estic treballant, saps jo el que també. vull dir? A mi Sí, m'ha clar. creat molta inseguretat aquella, o sigui, i no va ser un any, Mm. saps? I a més, quan tens 14-15 anys estàs en el punt de creixement
i en aprendre a socialitzar, i en aprendre a relacionar-te amb les I persones. que tens molts canvis, en plan, et ve la regla Clar, i tal. moltes és coses. que és moltes coses. I em va afectar un munt a nivell de seguretat a mi mateixa. I encara ho estic treballant, òbviament. És com una època de la meva vida superdura, però supernecessària, perquè si no seria ara, Clar. no estaria parlant això, saps? I és això, en plan, si veieu que no, us allunyeu. I per por estar soles, res, perquè jo vaig conèixer algunes persones genials que són les meves amigues i no m'arrepenteixo gens. I també sabreu com posar límits. Jo des d'aquell moment sabia com posar límits a les meves relacions, en plan, vale, això no m'està agradant, marxo. Punto. Sí. O li dic a l'altra persona, en plan, això, a mi, no. I ja està. I és el consell que dono. M'he posat bastant intensa. Però sí. No, però està bé, o sigui, perquè al final segurament molta gent es troba en aquesta situació i no només en amistats, sinó en relacions sentimentals i inclús en ambient laboral. Sí. O sigui, a vegades, per molt que t'agradi aquella feina i t'estigui creant currículum per un futur o el que sigui, si no estàs bé en un lloc i t'estan fent el buit, Si t'està consumint... ja saps el que toca. O sigui, és que millor ser nini que tenir diners i no poder invertir-los en res de lo malament que estàs. És que clar. O estar així, en plan, això, estar en una feina que no estàs bé guanyant diners i gastant-te'ls en psicòlegs. Doncs no. No val la pena. M'estan donant diners per anar al psicòleg. Cago en Déu, no. A tu t'ha passat lo de la feina. Sí, és que m'ho anava a dir, però no m'ho he volgut dir. Sí, I vas marxar i vas tenir uns collons que vaig flipar. No, ovaris. Però vaig marxar... Sí, clar. Perdó. Però vaig marxar perquè vaig tenir la sort de trobar l'altra feina, però jo estava allà aguantant perquè em sentia malament. Clar, és això, és que et sents malament va. per marxar d'un lloc que realment penses, vale, em toca estar aquí. Doncs no, tia, potser no et toca. Sí, tu m'ho deies. Potser no et toca, potser pira, saps? I punto, i ja trobaràs alguna cosa. Tu em vas dir, que repetiré la frase, si t'estàs sentint així és perquè no és el teu lloc. No. I és així. Tu si sents que alguna cosa no va bé és que no has d'estar allà i no intentis estar allà perquè està clar que no. I que si les coses han de ser per tu, i això amb tu. Ho seran. Sí. Llavors, si no ho estan sent, ja, a vegades és ratlla, i frustra, perquè dius, i per què a mi, i per què tal, i per què no sé què. Però és el camí que has d'escollir, ja està. Sí, no és el teu lloc i ja està. clar. És que no... Les coses simplement van soles, o sigui, jo ara ho estic descobrint, estic flipant en la meva vida ara mateix. Bueno, jo sigo esperando, bueno, no, treballant, però esperant. Bueno, és això. Bueno, vols explicar una Jo, cosa? relacionat amb això que has dit dels límits i tal, també una altra cosa que estic aprenent... Clar, o sigui, a mi sempre he sigut una persona que és com que he tingut molt clars els meus límits, però no he sabut expressar-los. O sigui, potser a mi una persona em deia una cosa, em feia un comentari de merda, per exemple, jo no li deia, vaya comentari de merda que m'has fet, jo em callava... O m'has sentat malament, perquè a vegades potser no, a una altra persona li diu i no li senta malament, però tu sí. Clar, exacte, que això va relacionat amb l'anterior, que sóc molt sensible, aleshores a mi s'ha d'anar amb cuidado amb quin to de veu em parles, què em dius, perquè me sienta mal. Bueno, el cas és això, que m'ho guardava, llavors no deia res. I al final, clar, aquí s'ha de diferenciar una mica, perquè hi ha persones que realment et fan aquests comentaris sense donar-se, saps? I hi ha d'altres que te'ls fan perquè... Per fer-te mal. Exacte. Aleshores has de diferenciar. Tu si veus que una persona t'està fent molts comentaris d'aquest estil i potser està veient que t'està sentant malament i se la sua... I segueix, doncs... Marxa a la seva vida i ja està. M'acabo de recordar que m'he recordat. Vale, ja està, perdó. I en canvi, si és o sigui, hi ha vegades que és això, hi ha persones que et diuen una cosa que, com que ells no s'ho prendrien malament, doncs no esperen que tu t'ho prenguis malament. Llavors, hi ha moments que sí que has d'agafar, per molt que et costi, i dir, mira, m'has dit això, m'has sentat malament, perquè jo en aquell moment doncs, potser no estava bé i m'ha afectat més el teu comentari o tal, i llavors, a partir d'aquí, depèn del que et respongui, tu ja pots decidir si aquella persona realment la vols a la teva vida o no, però és important que ho diguis, perquè hi ha vegades que t'expliquen el seu punt de vista i dius, hòstia, doncs en realitat entenc per què m'ho vas dir i entenc i llavors us enteneu i ja està, saps? Però és una cosa que realment costa perquè, clar, a mi com a mínim, quan em fa un comentari de merda, a mi m'agafen ganes de plorar, aleshores jo no tinc ganes de parlar amb tu i no tinc ganes de dir-te m'has sentat això malament perquè em posaré a plorar i no tinc ganes, saps? Aleshores costa, però va molt bé. Sí. No, jo també... Però costa. Jo també opino com tu. O sigui, jo posaré l'exemple de... per exemple, jo soc baixeta, però jo no em considero tan baixeta. Vull dir, hi ha persones més baixetes que jo, saps?
i que no m'imagino el que deuen passar a elles. A mi sempre m'han recordat que sóc baixeta i que sempre ha sigut això com un impediment per fer alguna cosa, ja sigui en l'esport o ja sigui arribar a llocs. Vale? Llavors, doncs, què feia jo? Jo vaig aprendre a respondre. Gent que no conec de res, que em vingui i em digui ai, mira, és que no arribes, tal, no sé què, és que ets un minion. Jo a mi mateixa em dic minion. I a mi, jo mai havia tingut problema amb ser baixeta, a mi no em desagrada. El problema és que la gent m'ho deia com algo negatiu i jo deia, mira, mi mare m'ha fet així, si no t'agrada, tens la porta. Tal qual. I així, i me'n recordo que vaig conèixer una noia d'aquesta forma i va pensar, jo a aquesta nena no li parlo mai més, i després érem amigues i va entendre el per què, saps? Perquè a vegades tu no coneixes una persona suficient com per dir-ho. I l'altre dia a la feina em va passar que, clar, jo no arribo a molts llocs i tinc com els meus truquillos i em diu el client, ja t'ho agafo jo, i jo no li vaig contestar, començo a posar les caixes, tal no sé què, i diu, bueno, t'anava a ajudar, i li dic, soc baixeta, però tinc recursos. I des de l'altra punta de la botiga, una companya meva es va començar a riure de me gusta mucho el comentario, Elia. Home, però, vull dir, que sé que no ho feia males ni res, però és com que ja ho tinc interioritzat de que amb aquest tema jo sempre tindré una resposta. Clar. Sí, saber dir les coses com... I he posat un exemple per si a algú li passa també amb altres coses, saps? Més superficials, però que també t'afecten, saps? Però és el que hem dit abans, o sigui, les emocions hem de treure, igual que hem de treure que volem plorar, hem de treure que volem dir coses, o sigui, perquè si te les quedes dins és com, en plan... No és bien per és el que feia jo, m'ho anava guardant i al final fins que un punt deia, mira, ja està, adéu, saps? I no deia res, doncs no, és millor parlar-ho i després ja decideixes. Clar, sí. I doncs jo, no relacionat amb això, però relacionat amb els conflictes, que m'he recordat, toma, de que per jo estar millor i tal, que és una cosa que encara estic treballant i que em costa, és com treure'm pedres de sobre que no em toquen. És a dir, si hi ha un conflicte obert amb una persona que no tinc cap tipus de relació, però potser m'ha criticat, haig de coincidir amb ella a llocs perquè per lo que ens toca ara hem de coincidir sí o sí, doncs jo el que feia era, clar, em menjava el cap de és que ara em estaran parlant de mi, és que ara aquí riure no sé què, és que ara no sé quantos, és que a mi m'agradaria parlar-li, però no m'atreveixo perquè tampoc vull donar-li més importància del que té. Llavors, què vaig fer? Si aquesta persona, per exemple, després, en la meva vida, no tornarà... O sigui, ara estem coincidint, imagineu-vos les persones a l'escola, no? Pues, tu vas a classe i no amb tothom tens relació. Ni a tothom potser no la tornes a veure mai més després d'això. Llavors què m'aportarà a mi aquesta persona en la meva vida? A dia d'avui, res. Llavors és com, no em menjaré el cap ni deixaré que això m'afecti negativament perquè és una cosa seva, si tu em vols criticar el que sigui, fes el que vulguis, però no és un problema meu. Llavors és com que jo em carregava de conflictes que potser no em tocaven. És a dir, si jo no t'he fet res a tu, no t'haig de venir a demanar ni perdó, ni ser jo la que doni el pas per parlar. Si ets una amiga meva de tota la vida, evidentment que sí. I si t'he fet alguna cosa que t'ha sentat malament, sempre intentaré que no torni a passar això. Però és com que jo sóc una persona que sempre volia com intentar resoldre tots els conflictes oberts que pogués que tenien una relació amb mi. Perquè no m'agrada estar bé amb no m'agrada estar malament amb la gent i tal. Llavors és com que em posava a sobre, el que he dit, pedres que no em tocaven. Això passa. Llavors és com, encara ho estic treballant, però va bé, o sigui, el work està funcionando. Llavors, clar, o sigui... Gràcies, Xavier. Marta. És el seu psicòleg. Sí, el meu també. Així és. Pues sí, és que just l'altre dia vaig tenir sessió i ho vam estar parlant d'aquestes coses i en plan... I és veritat, i jo us recomano que si hi ha persones a la vostra vida que us creen una mica d'angoixa o la seva presència o el que siguin, si al final a la llarga no us aportaran res, ni tampoc sereu amics, ni... Vull dir, que saps que aquesta persona mai seràs amiga.
no? Sí, Llavors és com, pues no perdis el temps en menjar-te el cap amb coses que no és tu. Que no, Sí, que no et totalment. pertoquen, saps? Clar, Al final, no, i i que que estàs allà donant-li igual a i algú que- que no va ni amb tu ni saps res, Clar, exactament, i a del que està vegades, passant. per això, i a vegades si parles amb aquesta persona potser tens una perspectiva totalment Totalment diferent diferent. i canvia tot la perspectiva i tot, però llavors és com, per això et dic que si tu no has fet res, no has de donar cap pas. Clar. Sí. És Això com- va molt relacionat amb el meu aquest, perquè és com deixar de sobrepensar amb coses que jo no puc controlar. O sigui, Exacte, hi ha exacte. una frase que vaig aprendre fa un temps, la meva ex me va ensenyar, que era en plan que si tu no pots controlar una situació, ja està, o sigui no et fiquis tant. És com, Sí. no pots controlar-ho un moment, o sigui, no arribaràs enlloc només a sobrepassar-te a tu mateixa, a pensar i fer-te mal a tu Sí, mateixa, el que saps? passa que, com... Costa molt. Sí, no, Ja, però les costa molt, persones però, que són uf. perfeccionistes, per Jo. exemple, com jo, Jo també. sí, És que és horrible. ens costa molt més això perquè el que volem és com no tenir... Bueno, tenir com un tipus de control, però no control de voler que tothom faci el que tu vulguis, sinó No, de saber què passarà, per on aniran els tiros perquè no et pilli desprevinguda i perquè no t'afecti a tu. Bueno, se li diu ansietat, això, crec. Sí, no... Soc Èlia! L'ansietat. No, però a mi també em passa. Bueno, però jo el que deia és que jo el que sí que he après molt va molt relacionat amb tot el que estem dient, de que jo, per exemple, sobrepensava molt de si veia rara una persona del meu entorn, ja sigui la meva parella o sigui les meves amigues o alguna cosa, jo pensava molt en plan, què li passa, s'haurà enfadat, hauré fet algun malament, ja no vol ser la meva amiga o la meva parella, i sóc molt així de donar-li voltes a coses que potser, primer, no està passant res, Ja. segon, Això potser passa li molt, passa eh? alguna cosa a aquesta persona i no és Que a no mi, té res a veure, sí. i tercer, m'estic inventant històries de pel·lícula d'Òscar, o sigui, literalment. Entonces, jo el que he pensat, o sigui, el que he après molt és a dir les coses, que és el que hem estat dient, de parlar les coses, de comunicar-te, i mira, és el que he dit, realment és molt fàcil dir les coses que necessites dir i preguntar les coses que necessites saber. Preguntar coses amb les quals necessites respostes perquè et quedes supertranquil·la. És que semblem tontos O sigui, a vegades. semblem idiotes, i des de que ho faig em sento tan tranquil·la amb mi mateixa, Clar. perquè és en plan, si sé que una persona s'està comportant de manera estranya amb mi, o que no em fa sentir del tot bé perquè penso, està diferent amb mi, prefereixo dir-li, mira, et passa alguna cosa, estàs bé? Clar, I clar, parlar-ho, que t'expliqui, ja i està. entendre-ho, i que ja el 80% de vegades que m'ha passat, és que no era ni el que m'estava imaginant. Ja. I et quedes supertranquil·la. La putada és quan no t'ho saben explicar. I et diuen, no Vale. sé. Això sí, però això perquè l'altra persona també té issues, però saps? Si Això fan és una altra això. cosa que... Déu. Clar, això ja és perquè l'altra persona també té issues de comunicació, que també és normal avui en dia, i és supercomplicat, però la veritat que si necessiteu dir coses, dieu-les, necessiteu preguntar coses, perquè necessiteu saber coses, fes-ho. Perquè és com, jo em quedo Clar, supertranquil·la, en plan, saps? Perquè si no, és això, em quedo pensant potser 80 hores, O una nit sencera, m'he quedat sense dormir pensant. Ja. A veure, es diu una ansietat, també. Sí. No ens enganyarem, perquè si som persones amb ansietat és molt Sí. pitjor. Però, Sí, relaxa moltíssim. perquè hi ha gent que no li passa això. Si No, són hi ha gent que d'aquestes passa de tot, que també és un problema. Mira, jo- Digueu-nos el truc. A mi m'encantaria tindre la mentalitat del meu germà amb aquestes coses. O sigui, jo crec que tothom seria el seu fan. Perquè és que és... O sigui, no pot ser que les coses et preocupin tant. És a dir, has d'aprendre a saber el que t'ha de preocupar de veritat i el que, bueno, saps? Sí. Però bueno, que això és difícil. Sí, perquè al final també depèn de com tinguis tu el dia, de si vas cansada, si estàs sensible, si no, com et diuen les coses... En plan, depèn de tants Sí, estímuls, sí, o sigui, sí, no sí. de dir, vale, això no m'ha de preocupar, és que jo no puc, I que a mi a vegades em passa... perquè soc molt sentimental. Clar, a mi a vegades em passa que no està passant res a la meva vida, perquè jo, per exemple, el síndrome premenstrual aquest, jo tinc tots els símptomes, vale? Aleshores, jo em llevo un dia i de cop estic ratllada. Per què? Pel que sigui. Ah, però bueno, això Pel que també... sí. No mireu símptomes a internet. No. I clar, aleshores estic... És que dona molta Jo ansietat. una No, vegada mireu. tenia molt mal de panxa Sí, no feu i això. anava a internet càncer de... Però no és sé una què. cosa, jo escric articles, vale, per una empresa, i escric articles de càncer. I És de que fet, no mireu, és que perquè tens que jo trobar. escrivint aquells articles deia, és que tinc tots els Clar. càncers del món. Clar, No només però un, és un Però dia... és que et començaràs a a ratllar amb Google això. és... Ja m'he ratllat, vaig tenir ansietat per això. No, no, però a Google és, et fa Això mal la no anem pestanya? Càncer. Et Sí. fa mal l'orella? Càncer. Càncer. Hoy te sientes cansada? Te vas a morir Càncer. mañana. Sí. És O et tota moriràs. l'estona. Bueno, morir-nos ens morirem. Sí, Quan? bueno. No sabem. No se sap. Però sí, Vale, és doncs... això. Sí.
Com anem? No tenim el temps, però crec que ja és hora. Ah, no tenim el temps? No, No, tenim però ja temps. és hora. Sí. És que normalment ens calculem aviam quan durem, que sempre passem de tot, la veritat, però bueno. Un No, però anem recordatori... bé avui. Sí, molt bé. Un recordatori és que la salut mental és una prioritat i que heu de pensar en vosaltres i en fer coses que us facin bé, que us facin sentir bé, estar amb persones que us facin sentir bé i tot el que us faci sentir bé, punto. Sí. I el que us faci sentir malament, intentar parlar-ho i si no se soluciona o directament sents que no és al teu lloc, Exacte. I us recomanem anar al psicòleg, això sí, sempre i quan vosaltres, sí, és en femení, estigueu disposades a solucionar coses, a demanar ajuda o tot, o sigui, costa també. jo he tardat en anar al psicòleg, em poso a mi com a exemple per si algú se sent identificat, que perquè no fa 6 anys jo no em sentia preparada per anar-hi perquè no em deixava ajudar per absolutament ningú. I sé que si hi hagués anat m'hagués sentat a una cadira obligada sense voler parlar. Llavors que torno a repetir, cadascú necessita els seus temps i cadascú s'ha de permetre estar bé, estar malament quan ell ho necessiti. Sí. Mentre sigui algú millor per tu, Sí. a poc, vull dir, és com l'examen de conduir. Tothom acaba conduint. Tard o d'hora? Tard o d'hora. Tard o Tothom d'hora acaba acabaràs al psicòleg. No. Doncs no, tard o d'hora o sigui, trobaràs les teves coses, el que et fa sentir bé i el que et fa ser feliç i ja està. I que ara es diu molt això, que està molt de moda, entre cometes, tothom anar al psicòleg, i al final és el que tu dius. Exacte, Hi ha gent que no és el seu moment, Exacte. i ja està, a mi m'ha passat, jo també he tardat anys a anar al psicòleg. Sí. Des dels 15 anys fins fa un any que he anat. Quan ha passat? Molts anys. Ja. A veure... Jo no m'he posat a comptar, però molts anys. O sigui, que cadascú... No fem matemàtiques des de batxillerat, a veure... No, ho dic perquè molta gent està amb això, tothom anar al psicòleg, i vull que la gent s'agobi amb això de dir, hòstia, és veritat, t'he d'anar al psicòleg, i és com... No, sí, tio, i hi ha moment, gent que sabeu? potser no necessita. Clar, o no Que vull vol, dir sí. que parlant les seves coses o escrivint en una llibreta o fent un podcast, Exacte. ja està. Sí, tal qual. Bueno, doncs ja res. està. Sí, Esperem que us hagi agradat i ens veiem al següent capítol i ja està. i ja està. I moltes gràcies per I una escoltar-nos. abraçada virtual. Sí, I penseu molt en vosaltres. Adéu.